Som la Rosa i l'Abel. Us volem presentar el quadern Ortoeixida 1 en lletra lligada. L'objectiu d'Ortoeixida 1 és treballar l'inici de l'ortografia valenciana per primer de primària. En els quaderns Ortoeixida, els alumnes treballen en paper de manera evolutiva i deductiva. El quadern Ortoeixida gaudeix d'un suport de recursos digitals per l'aula. I tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent té el seu entorn, que hi accedirà a través d'un codi privatiu. Us presentem les eines digitals d'aquest quadern. Ara accedim al llibre digital de primer. El primer recurs que trobarem és els quaderns digitalitzats i el seu solucionari. El segon recurs són els audiodictats. Altres recursos que hi trobarem són els vídeos amb quiz. I el darrer recurs és exclusiu per docència. Estem parlant del quadre competencial i dels indicadors operatius. Us fem un petit resum dels recursos. Per fer treballs d'aula a la pissarra digital hi trobarem els quaderns digitalitzats pàgina per pàgina i el seu solucionari. L'altre recurs important són els audiodictats. Aquí l'alumne llegeix, prepara i corregeix els dictats. Els àudios van sent pausats perquè l'alumne pugui anar escoltant i treballant el dictat i després venen seguits per a poder fer la correcció. Els següents recursos són els vídeos amb quiz, pensats perquè l'alumne vegi l'ortografia d'una manera lúdica amb preguntes grupals d'aula. Xiquets i xiquetes, quants cops de veu té la paraula pa? El darrer recurs està pensat exclusivament per a docència. Estem parlant del quadre competencial. És un PDF editable que el teniu inclòs a dintre del vostre codi de docència i d'aquesta manera us quedarà dintre de la plataforma, però si voleu també el podeu fer imprimible i editable. El segon recurs és els indicadors operatius. Som conscients que el quadern té 48 pàgines i que no és un llibre de text, però hem decidit fer indicadors operatius perquè pugueu avaluar de manera correcta els alumnes. Creiem que Ortoeixida és una molt bona eina per treballar l'ortografia valenciana de manera individualitzada i evolutiva, en paper i de manera grupal a la pissarra digital. Moltes gràcies. Gràcies.